El Lluís Puig és el meu conseller. I com a membre del govern legítim, és un exemple de dignitat i de compromís. Però abans de ser el meu conseller, tots dos vam ser directors generals del Departament de Cultura i allà va començar la nostra relació d'amistat i de respecte. Perquè el Lluís, ho sap tothom qui el coneix, és tot bonhomia i bon humor. És un treballador de base per la cultura que va fer el cim el passat mes de juliol i ara el tenim massa lluny, encara que sempre el tenim a prop, perquè és una persona molt propera. Fa uns mesos, exactament el 14 d'octubre, vam celebrar el 80è aniversari de la Institució de les Lletres Catalanes. Va ser un acte presidit pel conseller de Cultura, Lluís Puig. Mai no m'hagués pogut imaginar que el text de Cloenda que vaig llegir en aquell acte, que probablement va ser el darrer acte públic de Lluís a Catalunya, fos la carta de Francesc Trabal a la seva neboda Anna Maria, que parlava de l'exili. Abans Jaume Aulet ens ha ofert una part d'aquest exili que ha quallat en els textos literaris, en aquest cas les corrandes d'exili de Pere IV, en la seva primera versió, i jo vaig cloure l'acte amb aquest text, que és una carta brutal i que mai ens haguéssim pogut imaginar que reflectís una situació que Lluís hauria de viure. En llegiré un fragment que ens remou perquè no ens podíem arribar a imaginar que aquesta realitat l'hauríem de tornar a viure. Deia Francesc Trabal a la seva neboda Anna Maria: algun dia, Anna Maria, comprendràs per què et parlo d'aquestes coses. De Catalunya, la mateixa Catalunya que un dia d'un mes de gener deixàvem d'esquena a França, enllà d'enllà de Guyana. La deixàrem i no sabíem si per sempre, i ens aturàrem abans de dir-li adéu. Érem una colla de catalans que deixàvem totes aquelles coses per defensar-les. Estàvem muts aleshores perquè sabíem que un crit, una paraula pronunciada en català, hauria produït una catàstrofe. Hauríem caigut de genolls, qui sap, sense el coratge de girar l'esquena. Ningú pronuncia un mot. Drets dalt de tot el cim, els cabells rebent la darrera carícia del nostre Pirineu, teníem les boques tancades, el cor estret, l'ànima eixuta. Quant de temps estiguérem així, ningú no podrà precisar-ho mai. Ningú no digué una sola paraula. No sabíem si podríem tornar, no sabíem, no sabem si mai podrem tornar. Un de nosaltres s'ajupí, es posà de genolls i en calma besà la terra. Era l'adéu? Era la reveure? Drets de cara a Catalunya, muts, guardant en el cor el tresor de la nostra llengua, sentírem, això sí, una gran tristesa. Una infinita tristesa. No teníem la impressió de deixar Catalunya, si la sentíem amb nosaltres, si érem o creiem ser nosaltres, però mai com aleshores confegírem amb unció i acord aquestes paraules. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya d'enyorances mor. Cada lletra una llàgrima, cada síl·laba un plor. Dolça Catalunya, sabríem dignament guardar-la? Cap paraula fou dita, però els nostres cors repetien amb veu baixa: pàtria del meu cor, pàtria del meu cor, pàtria del meu cor. Zygmunt Bauman,
el filòsof d'aquests temps líquids en què vivim, escrivia: «No hi ha una altra alternativa que intentar-ho, que tornar-ho a intentar. No deixarem d'intentar-ho, Lluís, tant com faci falta, fins que tornis, fins que torneu a ser aquí, a casa, amb nosaltres». Gràcies.